Malcoa i busca suport social per a concórrer a les municipals i Esquerra Unida no descarta fer front comú. Malcoa destina 25.000 euros a beques de menjador per a cobrir les necessitats de 80 famílies escoleres. IBI busca finançament per a reformar el sostre de la fàbrica Pallà i els accessos als museus annexes. El cementeri d'Alcoa acull una ruta literària i musical per a celebrar el seu centenari. La situació social en la que han desembocat les polítiques radicalment neoliberals, l'austeritat, els retalls en sectors bàsics i els continus escàndols que impliquen els polítics ha provocat una corrent creixent contrària a aquesta forma de gestionar. Tant és així que en uns mesos s'han multiplicat les agrupacions de caire social i polític que busquen revertir la situació cap a una realitat més propera a les persones i les seues necessitats, i no a les de la classe dominant, banquers, grans empresaris, etc. La promotora d'aquest tipus de col·lectius és Podem, a la que han seguit altres com Guanyem, totes nascudes del descontent social de ciutadans que no solen haver pertanyut a cap formació política. Al COI, l'agrupació ciutadana Guanyem es troba en plena fase assembleària, moment en què ens posa sobre la taula un tema de capital importància, la presentació o no de la formació a les eleccions municipals de maig de 2015. Aquest col·lectiu té un manifest que ja han subscrit centenars de persones a la ciutat com a requisit per a participar en les seues idees en la creació d'una alternativa capaç de canviar les coses a la ciutat dels ponts. Això naix com a ferrament per a que tot l'Alcoià puga participar i puga donar la seva veu quan fins ara doncs, no tenim aquesta opció. No? El que sí que tenim molt clar és que aquest és el primer pas. Això és simplement el ferrament per a que donem tots la nostra veu, per a que tots aportem suggerències, per al final construir un Alcoi a gust de tots els que vulguin participar. O sigui, aquesta és la idea bàsica. Després, evidentment, baix uns criteris i uns principis bàsics que sí que s'han d'assolir, que el grup promotor considera que són a mínims, que a banda d'això poden haver més, en funció de tota la gent que vinga i que vulgui participar en aquest projecte. Tot el que tinga algo que aportar, que tinga els seus dubtes, els seus problemes i les seues solucions també, perquè no és només arribar a deixar el problema a la taula i ja està, és qüestió de que tots involucrem. I jo tinc una frase que gaste prou sovint, que és que si no fem política mos la fan. Entonces yo creo que ha arribat el moment, si estem de veres cansats, conforme reflexa la majoria de la ciutadania, d'estar cansats de tot això, pues és el moment de canviar les formes i començar a fer política, però no la política que ens han acostumat, una política que han de participar tots, en ser part d'ella, 100%. L'aparició de col·lectius com Guanyem, que té previst celebrar una assemblea constitutiva a finals de novembre, ha sacsejat el panorama polític al Collà. La massa social que secunda les seues idees, que no ubiquen en cap etiqueta, és molt gran, no només al COI. De fet, altres agrupacions com Podem podrien plantejar-se secundar les idees de Guanyem, extrem que tampoc descarta Esquerra Unida, que segueix molt de prop el procés de creació de la nova formació alcoiana. De fet, Esquerra Unida inclús veuria amb bons ulls fer un front comú de cara a obtenir més representativitat a les municipals. La gent que no tinga por, que signar el manifest no vol dir que vagis a entrar a ningú partit polític, simplement és donar un recolzament i en el moment n'hi hagi prou gent que tinga ganes, això es posa en marxa, si no, doncs no. L'assemblea constituent serà si la gent té ganes i signa el manifest. Això s'ha de fer tot en assemblees obertes i el que decidisca la gent. De moment el principal repte és veure si es constitueix o no la plataforma i a partir d'ahir, si sí que decidim d'anar a les eleccions, doncs ja posar-se en marxa. Un programa i tot el que toca. Les línies bàsiques i el manifest que llancen, nosaltres ens sentim plenament identificats, però ara falta aprofundir en els temes de forma participada per tots. Nosaltres estarem atents i voldríem participar en aquesta elaboració programàtica i en el cas que n'hi hagi confluència, doncs perfecte. Jo penso que estem en un moment en què n'hi ha que buscar majories per a transformar realment les coses. És a dir, transformar les coses significa acabar en el bipartidisme, que ha estat imposant una política neoliberal durant tota aquesta etapa democràtica i, per tant, cal canviar-ho en agents propis de la societat, des de la ciutadania, per a combatre les polítiques que han dut a la crisi, a l'estafa, les polítiques neoliberals, que són les que, en definitiva, n'hi ha que reconvertir. Jo crec que estem en un moment de reconstitució, no? De la democràcia real.
Una de les principals conseqüències de la prolongació de la crisi econòmica actual és que moltes famílies que abans formaven part de la coneguda com a classe mitja s'han vist abocades a la pobresa. Si a això se li afegís l'eliminació d'ajudes en sectors com l'educació, la situació de molts nuclis familiars ha sofert d'un empitjorament, més gran encara quan es tracta de famílies amb xiquets escolaritzats. La Conselleria d'Educació va modificar fa pocs anys la baremació per a que aquestes persones accediren a les beques de menjador, ja que moltes d'elles no poden dur i arreplegar els xiquets per a dinar a casa. El canvi en l'escala que mesura l'adjudicació de les ajudes només es centra a dia d'avui en famílies sense ingressos, al contrari que ocorria anteriorment. Això suposa que altres tantes famílies, 78 en el cas d'Alcoi, que també compten amb escassos recursos, s'han quedat sense beca de menjador per als seus xiquets. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament d'Alcoi ha destinat una partida de 25.000 euros per a que cap família que ho necessite es quede sense poder deixar els xiquets menjant al col·legi. És una cosa que antigament es feia, que la majoria de xiquets anaven al menjador i la majoria de xiquets estaven becats, com que ara l'administració autonòmica no va en aquesta línia, doncs nosaltres el que fem és el complement per a que la majoria de xiquets que, o famílies que estan interessades puguen anar al menjador. Nosaltres entenem que l'horari escolar té que ser en menjador i potenciem de que els xiquets socialitzen també en el menjador. I això és bo per al resultat després acadèmic. I després moltíssima família té dificultats econòmiques per a que durant tota la setmana el mengen en casa. Per tant, l'ajuda va per ahí. Per una part, socialització, i per una altra banda, ajuda a les famílies que tenen dificultats econòmiques. L'excusa de la crisi, retallar serveis que antigament en el sistema educatiu havia estat tota la vida, i és l'ajuda menjador a la majoria dels escolars o de les famílies que tinguin alguna dificultat, ara l'han canviat de tal manera que ara el que té molta, molta, molta dificultat sí que té beca de menjador sencera, tal qual era antigament, però la majoria de les persones no tenen beca de menjador i nosaltres anem ahí, no? A ajudar ahí. Aquestes dades guarden relació amb els estudis de Creu Roja, que estableixen que una tercera part dels xiquets en edat escolar està en risc d'exclusió social, ja que viu per davall de l'umbral de la pobresa. Les ajudes a les 78 famílies afecten a tots els centres educatius de la ciutat, inclosos els concertats, i ha requerit d'un nou esforç pressupostari per a cobrir les competències d'educació per part de l'Ajuntament. Ara bé, no sols el COI, sinó la pràctica totalitat de consistoris de les comarques han de fer front a aquest problema. Per això reivindiquen a Conselleria que rectifique i torne les beques de menjador escolar a la situació anterior al canvi de la baremació per atorgar-les. A través de diferents col·lectius ens van demanar que n'hi haguera un complement a l'ajuda que feia la Conselleria, perquè la Conselleria no arribava. Entonces, a partir d'ahir, ja l'any passat, vam a començar a treballar en aquesta línia, de beques, en col·laboració amb el Departament de Serveis Socials. L'administració, tant central com autonòmica, estan desmuntant a poc a poc, o no tan poc a poc, estan desmuntant el sistema social que teníem fins fa uns anys. I clar, la reivindicació està ahí, és com a mínim tornar a la situació que teníem en els anys, en el 2010, per exemple. I és cert, perquè la situació, nosaltres que estem a peu de carrer, la situació de les famílies és de prou angoixa. Per tant, la Conselleria tenia que donar-se compte de que té que treballar per al tema de la família i el centre educatiu. La història industrial d'Ibi està forjada entorn a les seues fàbriques de joguets. Des de fa més d'un segle, la vila està considerada com la capital espanyola del joguet i, de fet, està enclavada en el conegut com a Vall del Joguet, juntament amb Monil i Castalla. Amb el pas dels anys, les fàbriques que es trobaven al casc urbà han anat eixint fora d'ell, però els edificis on s'ubicaven són considerats per l'Ajuntament com una part important del patrimoni municipal. Una de les fàbriques de referència al llarg del segle XX va ser Pallà, on es produïen bona part dels joguets de xapa amb els que van créixer diverses generacions espanyoles. Part de l'edifici de Pallà ja ha sigut remodelat i, de fet, acull dos museus, com són el de la biodiversitat i el del joguet. Però la resta de la fàbrica inclou també les antigues oficines i la nau de producció, que a dia d'avui es troben abandonades i necessiten reformes. La idea de l'Ajuntament és consolidar el sostre de les oficines i instal·lar un ascensor que millori els accessos al Museu de la Biodiversitat, fet pel que busquem finançament a la Diputació.
El projecte municipal està xifrat en uns 200.000 euros, si bé per als treballs bàsics només en farien falta 77.000, quantitat que es pensa demanar a l'ens provincial. Estamos muy preocupados por el patrimonio que supone para el municipio todo lo relacionado con la fábrica Payá, tanto las estructuras y el edificio como el contenido que aún persiste. Vamos a acometer una actuación que tiene como... Ya se han realizado otras en lo que hoy, en la parte de la nave que hoy recoge el museo, tanto de la biodiversidad como nuestro museo del juguete, pero ahora vamos o pretendemos actuar sobre lo que eran las antiguas oficinas de Payá y sobre todo en las cubiertas de las naves, donde es necesaria una actuación porque están en un estado muy deteriorado. Rehabilitar lo que eran las oficinas de Payá, arreglar las cubiertas del edificio, sobre todo de la parte que eran las oficinas y de donde está ubicado el Museo de la Biodiversidad, porque el otro ya tuvo su actuación. Y lo que queremos es, lo que hemos proyectado es poder poner en uso o en utilidad esas oficinas y conectándolas al Museo de la Biodiversidad y resolver el problema de accesibilidad. La reforma de les oficines i la instal·lació de l'ascensor són projectes que IBI vol escometre sí o sí, baix un criteri de necessitat. És per això que els treballs seran duts a terme independentment de si Diputació finança els mateixos o no. En aquest segon cas seria el propi Ajuntament qui els sufragués amb fons municipals. A més, altre dels projectes més a mig termini és la instal·lació d'una cristallera mitjançant la qual els visitants del Museu del Joguet puguen observar com es produïen els mateixos a la nau de producció de la fàbrica Payà. La idea es que todo entre dins dels pressupostos per a 2015. El proyecto global, que incluye las oficinas y las cubiertas y la accesibilidad del Museo de la Biodiversidad, asciende alrededor de unos 200.000 euros. El arreglo de las cubiertas tiene un montante de sobre 77.000. Entonces, según la convocatoria de Diputación, 77.000 euros sería la aportación que IBI tendría que hacer si ellos nos diesen la subvención. Con lo que quiero decir, que nos la den o no, nosotros actuaremos sobre las cubiertas. Si conseguimos más dinero, pues se ejecutará el proyecto global. Vamos a esperar a que resuelva la Diputación sobre nuestra subvención y si no, pues será con cargo a los presupuestos del 2015, pues imagino que en cuanto estén los presupuestos aprobados podremos actuar. Per estrany que parega, el COI compta entre els seus atractius amb un que, a més, cada vegada compta amb més seguidors i gent interessada en visitar-lo. És el cementeri, que des de fa anys es troba inclòs dins del catàleg europeu de cementeris gràcies a la riquesa de la seva decoració. De fet, el del COI és una mostra de l'evolució de la ciutat i la seva societat, que a més té l'honor de comptar amb el monument més bonic d'Espanya, reconegut per la revista Adiós, tal com ja va informar TVA. Però en aquest 2014 el cementeri Alcoià complix a més un segle, fet pel que des de l'àrea de turisme de l'Ajuntament s'ha volgut celebrar d'una manera especial. Serà amb una visita que tindrà lloc el proper dissabte 8 de novembre a partir de les 4 i mitja de la vesprada. En total podran acudir unes 200 persones, encara que només hi hauran 70 invitacions disponibles per al públic que podran ser arreplegades el proper dilluns. La resta estan reservades per als col·lectius que participaran en l'aniversari, ja que es duran a terme interpretacions musicals i de balls relacionats amb la mort, a més d'una teatralització amb textos específics. Una ruta literària i musical que fem, ja que aquest any celebrem el 125 aniversari del cementeri de Sant Antoni Abat. I bueno, pues fem coincidir també amb una data que per nosaltres sempre és important al llarg de l'any, com és Tots Sants. Entre les visites que hem oferit al públic en general i les que vam fer també per a escolars, a la nostra condició de professors,
pues han passat ja unes 1.500 persones, que està molt bé ja per aquestes visites. I per això vam pensar pues, anar un poc més enllà i aprofitant este aniversari, plantejar una ruta on el recorregut és el mateix que el que fem habitualment, però substituïm les nostres explicacions històriques i artístiques per una sèrie de vocacions literàries, musicals i escèniques. Avui la mort d'un xiquet no es veia com abans. Abans era més... es quedaven més tranquils perquè tenien l'àngel en casa, com aquell que diu. I nosaltres posem a mostrar una xicoteta mostra d'aquells balls de velatori. No sabíem molt bé què fer i no sabíem molt bé com menjar-se-ho, no? Però vam pensar que una bona idea, ja que anava tota la banda, era aprofitar i retrobar dos peces que anaven un poc que foren adients. El cementeri Alcoià és un dels elements monumentals que més creixement de visites estan registrant durant l'any a la ciutat, una tendència que el converteix en un polo d'atracció turística. De fet, la demanda de visites guiades és ja un reclam turístic més a la ciutat dels Ponts. A més, el guardó per al Panteó Alcoià premiat per la revista Adiós inclou 2.000 euros, quantitat que es pensa invertir en dur endavant noves idees que ajuden a consolidar, més si cal, el cementeri Alcoià com a referent turístic. Nosaltres considerem que és un passe més, ¿vale? En ningú moment anem a fer ni titulars extravagants ni res més, però bueno, sí que és cert que està detectant-se, jo crec que sobretot el concurs, no? Un poc els resultats, perquè han hagut, l'altre dia ho comentàvem, 15 intervencions en ràdios nacionals, 3 o 4 en televisions nacionals, van haver 60.000 visites a la web, s'ha creat, no? Una expectació i una gent que en Europa ja feia aquest turisme de cementeri o tanaturisme, com vulguin dir-li, que en Espanya encara no? I entonces jo crec que sí que, pues bueno, tenim la sort d'estar ahí davant, no? Quan s'ha iniciat això hem sigut de pioners i jo crec que això sempre és positiu.